Soc en Tomàs Casasiniedo, fa 31 anys que estic treballant a l'ICS i estic actualment de cap de secció de farmàcia de l'Hospital de Viladecans i també estic de director del projecte Argos aquí a l'hospital. Vaig estar primer de resident a Vall d'Hebron, després a Joan 23, a farmàcia hospitalària sempre, i després ja vaig venir al 87, vaig venir aquí a Viladecans a cuidar-me'n de l'obertura del servei i aquí estic. Jo volia fer farmàcia hospitalària i em vaig presentar al FIR i per tant va ser purament matemàtica pura el que vaig triar a Vall d'Hebron a Madrid, després d'anar viatjant amb el Borreguero de Barcelona a Madrid 14 hores, i allà vaig poder, a Puerta del Hierro, vaig poder triar la plaça de resident a la Vall d'Hebron. Amb 23 anys, doncs, trobar-me aquell hospital de 1.000 i escaig llits sense haver trepitjat mai un altre, doncs va ser una impressió important. Doncs bé, estava de resident a Vall d'Hebron i abans que no existien tants preparats com ara, per exemple el Betadine no existia, i preparàvem el coll llodat, i de sobte un dia ens truquen de la rea de quiròfan que estaven tots els metges, pacients, infermeres plorant, tots plorant, i nosaltres no sabíem de què era. I ens va donar molta feina descobrir que havien canviat l'indicador de l'alcohol. L'indicador és una substància que no la fan apta per beguda l'alcohol que es fa servir per hospitalari. I havien canviat un aldehid per una acetona. I aquesta acetona amb el iode reaccionava i creava un compost altament lacrimogen. I no m'estranya que estiguessin tots plorant. Nosaltres també, provant-ho, també ploràvem. Home, professionalment, tot li dec a l'ICS i aquests anys d'estar treballant, no? Des del punt de vista de trobar relacions i amics, doncs també és cert que he fet bons amics i tinc bons amics a l'ICS. I també la meva dona, també és infermera de l'ICS, i sobretot aquestes relacions amb equips, amb metges, amb el propi servei meu i donar tot el meu esperit personal i dedicació, doncs per això és una gran satisfacció per mi. Doncs suposo que quan em jubili, jo que soc una persona molt treballadora, i tots els que em coneixen ho poden testimoniar, doncs segur que trobaré a faltar la feina que estic fent perquè estic a gust i content amb el que faig. Trobaré a faltar també activitats no tan sols professionals, sinó aquells records dels partits de futbol que fèiem de resident a Vall d'Hebron amb els pneumòlegs, allà al camp dels penitents, quan jugàvem a futbol sala a Joan 23, i també aquí a Viladecans, i totes les curses de la sanitat que fem a Can Ruti cada any, que també he participat, no en totes, però amb la major part que he pogut. I sobretot me'n recordaré, doncs, dels amics que he anat trobant durant tot aquest temps.